Doncs en aquesta segona part de la jornada tindrem l'ocasió de conèixer experiències de gestió i cooperació. Ara? Vale. Vale. Doncs deia que en aquesta segona part tindrem l'ocasió de conèixer experiències de gestió i cooperació bibliotecària provenents de tres àmbits que són precisament una mica els àmbits que es parlaven abans. L'universitari, el governamental i un de temàtic que en aquest cas és de sanitat i salut pública. Tots tenen, són diferents, però ja veureu que tenen molts elements en comú. En tots els casos trobem una col·laboració en gestionar serveis, compartir recursos i proporcionar i difondre informació. I totes estan integrades per diferents centres amb especialitats i especificitats concretes. A veure, en primer lloc, cada ponent presentarà el seu cas i a continuació encetarem la taula rodona per contrastar les experiències de cadascuna d'aquestes xarxes. Jo proposo que us guardeu les preguntes per fer-les al final, abans de començar la taula rodona o aprofitant la taula rodona, que així podríem, potser hi ha preguntes que es poden adreçar a qualsevol dels tres ponents.